servicio? Hospital de Bellvitge. Próxima estación, Bellvitge. Próxima estación, Avinguda Carrilet. Enllaç amb línia 8. Próxima estación, Rambla Just Olivera. Próxima estación, Can Serra. Próxima estación, Florida. Próxima estación, Torrassa. Enllaç amb línia 9 i línia 10. Próxima estació, Santa Eulàlia. Próxima estació, Mercat Nou. Próxima estació, Plaça Sant. Enllaç amb línia 5. Próxima estació, Hostafrancs. Próxima estació, Espanya. Enllaç amb línia 3 i línia 8. Próxima estació, Rocafort. Próxima estació, Urgell. Próxima estació, Universitat. Enllaç amb línia 2. Próxima estació, Catalunya. Enllaç amb línia 3, línia 6 i línia 7. Pròxima estació, Urquinaona. Enllaç amb línia 4. Pròxima estació, Arc de Triomf. Próxima estació, Marina. Próxima estació, Glòries. Próxima estació, Clot. Enllaç amb línia 2. Próxima estació, Navas. Próxima estació, La Sagrera. Enllaç amb línia 5, línia 9, nord, línia 10, nord i Rodalia. Próxima estació, Fabra i Puig. Próxima estació, Sant Andreu. Próxima estació, Torres i Bages. Próxima estació, Trinitat Vella. Próxima estació, Baró de Viver. Próxima estació, Santa Coloma. Próxima estació, Fondo. Enllaç amb línia 9, nord,